My friend's got a girlfriend and he hates that bitch. He tells me every day. He says, man, I really gotta lose my chick in the worst kind of way. She sits on her ass, he works his hands to the bone to give her money every payday. But she wants more dinero just to stay at home. Well, my friend, you gotta say, I won't pay ya, no way. Nah, nah, why don't you get a job? Say no way, yeah, no way. Nah, nah, why don't you get a job? Bon dia, Riders! He volgut començar amb aquesta cançó de Offspring, ja que entenc que s'escau molt bé al Road Leader, que avui ens ha preparat aquesta ruta. Avui som a la Calçocat Club, com l'ha batejat ell, l'Albert Calvet. Ens ha preparat una ruta per les terres tarragonines. Farem una ruta circular. Ara hem sortit de la Bisbal del Penedès i l'objectiu va arribar a Perafort, on degustarem els calçots de la zona. With nothing at all, oh yeah. But hey man, free rides just don't come along every day. Let me tell you about my other friend now. My friend's got a boyfriend and she hates that dick. She tells me every day. Bueno, a Sant Magí parem mitja hora, es veu, no? Ah, sí? Vale. Sí. Anem bé. No, anem amb un ritme bé. Joan, que tires el tenir endavant. Tiro davant jo, tu al mig i l'Alfredo darrere. Que a l'Alfredo li han posat de farolillo rojo, ha d'anar últim. Job. Say no way, yeah, no way. Nah, nah, why don't you get a job? Molt bé, estem arribant a Sant Magí de Brufaganya, on pararem a visitar les fonts i el santuari de Sant Magí. La veritat és que la ruta que portem de moment és molt xula. Hem passat per diferents poblacions, però hem anat enllaçant per camins molt secundaris. Hem fet Pla de Manlleu, Pontons, la Llacuna i ara arribarem a Sant Magí. La veritat és que la ruta està sent molt xula. Get a job. Say no way, yeah, no way. Nah, nah, why don't you get a job? Hòstia, que xulona, no? És que era massa curta la ruta, Era massa curta, Ei, molt guapa, tio, Aquestes carreteretes, una passada, són camins asfaltats, superxulo, sí, tio. home, sí, No sé on sí. soc i soc de la zona, macho. Si poso terra... Que guai. Nah, nah, why don't you get a job? Say no way, yeah, no way. Nah, nah, why don't you get a job? Molt bé, ara sortim de les fonts de Sant Magí, molt xules, molt recomanables per visitar. Jo no hi havia estat mai. La llegenda diu que Sant Magí, just quan els romans l'agafaven pres perquè s'amagava aquí a les muntanyes de Brufaganya, va donar 3 cops de terra amb el seu bastó i d'allí va sortir l'aigua, que ara és zona de culte per moltes ciutats, és patró de Tarragona, és patró d'Igualada, i llavors a les seues festes majors, a Tarragona almenys, les venen a buscar amb carro, les omplen amb un canti i les porten a la ciutat per beneir.
Molt bé, continuem amb la música de Offspring. Ara anem direcció Santes Creus. D'allí anirem a Pont d'Armentera, si no vaig equivocat. I la següent parada que farem serà a la urbanització Mas del Plata, on farem la foto de rigor a l'estàtua de Mazinger Z. Vinga, va, ens acompanyeu? Anem-hi! Hard to see, fragile eyes, shattered dreams. Jimmy had a chance, well she really did. Instead she dropped out and had a couple of kids. Marcelo's at home cause he's got no job. She plays guitar, smokes a lot of pot. She committed suicide. Brandon O'Dean died. What the hell is going on? Cruise dream reality. Ara mateix acabem de sortir de la Riba. Ara estem amb una carretera molt maca que va per aquest Congost. Anem direcció Farena, després ens desviarem cap a Mont-ral i ja començarem baixada fins a la Selva del Camp i d'allí cap a Perafort. Estem en l'últim tram de la Calço Cat Club. El dia xulíssim, la ruta també. Molt bé, últimes curves d'aquesta ruta. Estem a punt d'arribar a la Selva del Camp i d'aquí ja anirem directament cap al restaurant de Perafort, població on viu el Royal Leader i la seva parella, l'Eli. Així que ara només queda la part dels calçots. Fins ara! De tot aquell temps i ara no en queda gaire més. Cançons que parlaven de tu, de la vida, dels moments i del món, de com voldríem que fos. Solament si tu vols podríem desaprendre-ho tot i caminar per caminar i embarcar-nos de nou. Si tu creus solament, ni que sigui un segon, canviaríem les idees i els valors d'aquells que diuen que no i aquells que diuen que no, que mai arribaríem fins al final d'aquesta tempesta. Una sola cançó faria tremolar el sistema solar. Comencem a volar i aquells que diuen que no, que mai arribaríem fins al final d'aquesta tempesta. Una sola cançó faria tremolar el sistema solar. Comencem a volar. I si diuen que, i si diuen que, i si diuen